Bona tarda, benvinguts i benvingudes per aquesta segona conferència d'aquest cicle que, com sabeu, acabarà el 4 de juny amb una conferència sobre les normes dietètiques jueves, la Kashrut. Avui em plau parlar davant de molts mestres i molts docents de l'educació als cals catalans, si podrem fer una bona comparació del sistema de la metodologia emprada durant molts segles als cals catalans, fins i tot avui dia. Acabarem parlant del Col·legi Sefardí de Valldoreix a Barcelona. I avui tenim el privilegi també de tenir amb nosaltres la doctora Maria Isabel Miró Montoliu, autora d'aquest magnífic llibre sobre la història de l'educació jueva a la Catalunya de l'edat mitjana, que recomano moltíssim si algú està interessat a conèixer més en profunditat les característiques de l'educació jueva. I si algú també té molt d'interès, he descobert fa 48 hores el segon llibre sobre educació de l'Isabel i Història de l'educació de l'Espanya judia medieval, i suposo que estarà també o millor que l'anterior. Per tant, si algú molt interessat, podíem parlar setmanes de l'educació jueva, però si algú vol aprofundir, ho recomano molt i molt la lectura d'aquests llibres, que podeu trobar segur al centre de lectura o l'editorial Certeza. Per començar, volia llegir un paràgraf de la història de l'educació jueva a la Catalunya de l'edat mitjana, el que el senyor León Dufour diu l'any 78. L'estimació i el diàleg entre dues persones foren importantíssims en l'educació jueva. L'educador ensenyava, revelava, exhortava, prometia, castigava, donava exemple. Per això havia de mostrar-se fidel al seu designi i pacient en atenció al resultat esperat. Crec que és tot una declaració d'intencions que ens permetrà endinsar-nos una mica en aquest món bastant desconegut. Moltes vegades hi ha qui pensa que té el poble jueu per haver excel·lit tant, per haver aconseguit tants premis Nobel. No parlem d'una raça, parlem de persones com nosaltres, però sí tenen una estructura, un sistema educatiu de més de 2.000 anys, i d'alguna manera això es nota molt amb l'estimació pel coneixement, l'estimació pel saber, amb allò que diem moltes vegades del gust per la lectura, el gust per conèixer, l'esforç. A més d'aprendre de ser bons jueus, l'ensenyament va ser un dels fonaments per mantenir aquesta identitat durant molts segles. Pensem que els sistemes educatius dintre les comunitats jueves, tant si era Catalunya, com si era l'Aragó, com si era el sud de França, com el nord d'Àfrica, més o menys eren iguals, perquè venien d'un període previ, que era quan el poble d'Israel encara vivia a la terra d'Israel abans de l'expulsió, abans de la diàspora. Sempre penso que aquesta fonamentació, aquest fonament seria en l'escola obligatòria, després ho detallarem, l'escola obligatòria pels nois, la família i la sinagoga. Sinagoga-escola. Parlo de l'escola i sinagoga, sinagoga en el sentit religiós, però realment a Catalunya i arreu moltes vegades la documentació es referia a l'escola, que era aquell lloc on hi havia la sinagoga, però que la funció principal era la d'escola pels nois jueus. Per tant, els alumnes, els nens jueus que podia haver, per exemple, a Reus, jo vull imaginar-me els Reus del segle XIV, si no hi havia escola, segur que hi havia una persona que els ensenyava, segur. Això no era negociable. Per tant, amb la idea de que fossin uns bons jueus, que tinguessin una formació, però per ells la formació el que representava és que serien primer uns bons jueus i després unes grans persones i una bones persones. Com hem dit altres vegades, l'educació en educar era, en totes les comunitats jueves fins als finals del segle XIX, era cosa dels nois.
Les filles normalment rebien la formació domèstica, a casa, la mare, l'àvia, aquí, el pare, però normalment no rebien formació fora. Sí que passava moltes vegades en les famílies dels rabins, dels mestres, que també donaven aquesta formació a les nenes de casa seva. Però en general, aquesta obligació, aquestes escoles, quan parlem dels Reus del segle XIV, qui anava a l'escola o qui rebia formació eren els nens jueus. Per tant, recordar també que aquesta educació era obligatòria. Després veurem què passava amb els pares que es negaven a portar els fills a l'escola, i gratuïta. En un principi, abans de la dispersió, gratuïta completament. Posteriorment van anar a canviar la situació i d'alguna manera o una altra rebien una remuneració, o el rabí o el professor, que fos. Per tant, cohesió, s'estava formant amb un currículum que després comentarem, els nois jueus de tota la Mediterrània, del centre Europa, aproximadament a currículums molt semblants. I el que dèiem del qualificatiu d'ignorant, sí que tenim documentats pares que es negaven a portar els fills a l'escola, tot i que era gratuïta. Doncs el fet de que aquest pare es negués a una col·lectivitat jueva a portar el seu fill a l'escola li representava que tothom li tractava com un ignorant, però això no es quedava aquí. Això volia dir que era, d'alguna manera, menys tingut dintre de la comunitat jueva, rebutjat per la comunitat jueva. Segurament, quan volgués llegir a la sinagoga la Torà, li prohibirien, no voldrien fer negocis amb ell, no voldrien viatjar amb ell, no voldrien parlar amb ell, tota una sèrie de mecanismes de boicot per obligar aquesta persona, aquest senyor, a que al final portés el seu fill a l'escola, perquè no podien entendre aquesta situació de que un noi no pogués anar a l'escola. Per tant, vas a l'escola així, si el pare no vol, tard o d'hora li complicarà tant la vida a la comunitat jueva al pare que portarà el fill a l'escola. I bé, quants alumnes hi havia a totes les escoles? El nom hebreu de Déu equival a 26. Penseu que les lletres hebrees tenen un valor numèric, la Yod té el valor 10, la Hei el 5, la Vav el 6 i la Hei el 5. Bé, doncs a través d'aquesta suma, de que tot el coneixement ve de Déu, per tant, i que el nom de Déu arriba a 26, doncs se crea una idea de que no hi poden haver 26 alumnes per un professor. 25, 24, tots els que siguin. Que n'hi ha 40, doncs un grup de 20 i un altre de 20, un de 25, però mai 26 o més. Per tant, quan a vegades nosaltres, temps enrere, teníem aquelles ràtios famoses de 40 alumnes a l'aula, 42, bé que alguns feu així, alguns hem tingut 40, 42 a l'aula i més, doncs penseu que teníem pràcticament el doble dels alumnes que s'haurien de tenir des de fa més de 2.000 anys a les escoles jueves. Per què? Perquè se sobreentenia. A més, que quants menys alumnes tinguessis, més atenció podries tenir, perquè en tot moment tot va pel mateix. Ajudar a l'alumne a rebre els coneixements, a ser un bon jueu. Si tens 50 alumnes, ja sabem el tracte individual que li pots fer, que els hi pots fer. Si tens 24 o 22, doncs molt millor. Per exemple, a l'escola de Vall d'Oreix, l'escola jueva Tikvah de Vall d'Oreix, on van nois jueus i nois cristians, poden anar sense cap problema d'altres confessions, doncs hi ha menys de 20 alumnes per aula. I això es nota. Com docent, quan entres en una escola i totes les aules hi ha menys de 20 alumnes, doncs es nota, se pot treballar molt millor, se pot estar molt més per l'alumne en tots els sentits. I com rebien aquesta formació les noies? Sabem que algunes noies rebien formació, doncs sobretot si eren de famílies benestants. Evidentment se'n preocupaven de que tinguessin algun tipus de formació. De fet, trobem documents que ens parlen a Catalunya de dones que són ensenyades. I on van rebre aquesta formació? Doncs a casa, del seu pare, del mestre,
d'un germà gran i la vam rebre, i després algunes d'elles fins i tot van impartir docència. Sempre es parla de que impartien docència a través d'una finestra, perquè clar, eren uns altres segles, unes altres filosofies, algun sistema perquè la mestra en aquest cas no tingués el contacte com tenia el mestre habitualment, però sí que és veritat que coneixem dades de persones que van, de dones que van exercir aquesta formació a les comunitats jueves. Un petit detall d'aquesta il·lustració de la Gada de Barcelona, on mostra una escola, sempre la mateixa direcció, el respecte que s'ha de tenir, l'afecte, el carinyo pel professor. El professor sempre estarà dalt de tot. El professor està fent de transmissió, la transmissió de la saviesa tota que ve de Déu cap a aquells nois. I per tant, li tenen un gran respecte, li han de tenir un gran respecte els alumnes al professor. Tot això aquí no es veu molt bé, aquí hi ha un fuet. Després explicarem quin tipus de càstigs físics s'utilitzaven pels alumnes que no estaven massa motivats per l'aprenentatge, perquè dintre de la mentalitat jueva això és una perversió. Tu pots rebre una formació, tu pots aprendre, tot te ve de Déu Senyor nostre i tu rebutges aprendre, com pot ser això? No pot ser estar bé. Per tant, explicarem també els sistemes per a aquells alumnes discurs que també sembla ser que existien. A vegades, el que comentem, algunes dones jueves, apareixen molta documentació, que eren escriventes, que podien escriure textos molts en hebreu i en llengües romans. Per tant, d'algun lloc havien rebut la formació. El que comentava abans, que havia algunes, a Catalunya havien tingut algunes jueves que havien treballat com a professores públiques i que tenien coneixement de la Bíblia i el Talmud. Per tant, d'algun lloc sortia. La majoria de les dones, això sí, l'hebreu no el coneixien pràcticament, com tret d'aquestes persones, d'aquestes dones que vivien en ambients d'alguna manera millors, per exemple, de rabins o persones formades de la comunitat, la majoria de les dones doncs, no coneixien l'hebreu. Fins i tot va passar aquest cas a Saragossa i altres localitats que van haver de traduir a la llengua vernacle el llibre d'Ester i altres perquè les dones jueves no entenien l'hebreu. Sentien, però no l'entenien. Per tant, això que va ser per meus rabins un gran escàndol. Com se pot traduir a llengua vernacle el llibre d'Ester? Doncs es va haver de fer perquè no l'entenien. Fins i tot trobem dones a Catalunya, documentació de dones que van ser metgesses, de dones que van gestionar els negocis familiars en infinitat d'ocasions, perquè moltes vegades les dones eren molt més joves que els seus marits, quedaven vídues i havien de gestionar el patrimoni. Per tant, moltes dones que han rebut la formació, cadascú com ha pogut, però i la té. Per exemple, el cas de Monzón, que he comentat més d'una vegada, que la dona de Samuel Rimoc, quan veu el testament i no està d'acord, és un testament en hebreu, ella, en el Jamia judeu-catalana, li fa una esmena, li corregeix al notari. Recordo que el Jamia judeu-catalana és escriure en català amb caràcters hebreus, la qual cosa vol dir que aquesta senyora parlava habitualment català. I això era a finals del segle XV a Montsó. Com s'aconseguia el capital per poder mantenir d'alguna manera aquestes escoles? De moltes maneres. A vegades la Talmud Torah era una congregació que es dedicava fonamentalment a això, a recollir diners i poder pagar qui convingués i poder sostenir la formació de la comunitat. Després la beneficència, recaptats per llegats pietosos. Sí, hi havia gent molt pietosa, jueus molt observants, que feien donacions, fins i tot el Col·legi Sefardí de Barcelona va començar a funcionar gràcies a un llegat del senyor David Melul, una personalitat de la comunitat jueva, però moltes vegades se feien, també tenim documentat que aquests llegats no eren tan pietosos, que eren de jueus per fer-se perdonar els seus pecats i
aventures que tenien que no haurien de tenir com a jueus. Per tant, una manera d'aconseguir el perdó d'actuacions que dintre la religió jueva doncs, no eren correctes, ni de la cristiana ni cap altra, doncs, un sistema per sentir-se perdonats era fer aquestes donacions a l'escola jueva. Per tant, darrere de les donacions hi havia molta pietat i a vegades el desig de ser perdonat perquè realment no es comportaven a la seva vida com haurien de comportar-se. També se contractaven a rabins perquè eduquessin els nens pobres, també hi havia professors, també hi havia persones que tenien molta formació i podien ensenyar. Recordo, per exemple, el cas de l'Aleixà. A l'Aleixà estan documentats que moltes famílies jueves tenien molts llibres i que els llibres eren caríssims, el que vol dir que hi havia formació, que hi havia una escola potent a l'Aleixà i després farem una equivalència de lo que podia valdre un manuscrit del segle XIV o segle XV i quedarem tots una mica al·lucinats, no? Doncs sempre estudiant els jueus de l'Aleixà apareixen realment biblioteques particulars de molts jueus de l'Aleixà i això valia un disbarat de diner perquè eren molt cars. Recordar que el que he comentat abans, no? Que el pare, sobretot la persecució del pare, que es negués en qualsevol moment a portar el fill a l'escola amb qualsevol excusa, és que ha de treballar, és que m'ha d'ajudar, i tot el boicot que se li feia. Moltes vegades era el pare el que formava els nens, o a vegades contractava una altra persona, sempre hi havia moltes casuístiques. I després sempre el respecte. El pare, el formador, sempre s'ha de tenir un gran respecte. És això de que el silenci es suposa quan parla el mestre. I després altres detalls que van aparèixer buscant documentació a Catalunya, per exemple, el detall d'aquesta senyora Lorca, jueva de Besalú, que devia estar molt envejosa, perquè hi va descobrir que Salomonet, de 10 anys, fill de Mangune, tenia un mestre que li feia classe a la sinagoga dissabte a la tarda. Això és un resum. Aquesta senyora estava molt envejosa per aquest tracte que tenia el Salomonet i llavors va dir, ara et criticaré, ara et complicaré la vida perquè estaven profanant el sabat per donar-li formació. Molts jueus cortesans doncs, sabien i entenien el llatí, l'àrab i moltes llengües, però també hi havia que no en sabien gaires de llengües. I per això he posat aquest text d'un document hebreu de Besalú en el que parla del servent de la sinagoga, que és un borratxo, és un jugador, en teoria el joc no estava permès pels jueus, però jugaven, i molts hi jugaven, i jugaven moltes quantitats de diners, i estava molt perseguit. El consum d'alcohol estava permès per no emborratxar-se sovint i per tant parla d'aquest senyor que tot i servia a la sinagoga doncs no coneixia l'hebreu. Segurament sabia llegir, sabia les lletres i poca cosa més, com que podien estar vocalitzades, podia llegir, però segurament no entenia res de l'hebreu. I ara començaré a entrar en detalls que han passat a Catalunya i que ens poden donar una idea de l'educació dels segles XIII, XIV i XV. Per exemple, abans parlàvem de Santa Coloma de Queralt, doncs el cas d'aquesta senyora Lubona, que apareix a la documentació que contracta el senyor Josep Benveniste perquè ensenya el seu net. Se n'encarrega ella. Això també passava moltes vegades, que els avis se'n preocupaven de la formació dels nets. I el contracte hi posa de manera molt clareta, he fet un resum, perquè era molt més extens, diu, si no aprèn el meu net i és culpa del professor, no li pagaré. Per tant, ja s'atribueix al poder valorar la tasca del docent. Si no aprèn i és culpa del meu net, li pagaré. Si el meu net no hi ha manera de que aprengui, doncs què hi farem? Però si aprèn gràcies a tots dos, li pagaré el doble. És evident que si aprèn tots dos haurem de posar alguna cosa. Per tant, és curiós, i més és curiós perquè moltes vegades se fixava una quantitat, no? Per un període de formació. I en aquest cas, si aprèn gràcies a tots dos, potser el seu net no estava molt per aprendre perquè està disposat a pagar el doble de lo que han estipulat. Més textos, i ara començarem textos del Talmud i de la Mishnah.
Diu Rabí Meir que sempre s'ha d'ensenyar un fill un ofici net i lleuger. Pregar aquell, amb A majúscula, vol dir Déu, és una manera d'evitar posar Déu, a qui pertanyen la riquesa i els béns, ja que no hi ha oficis des que no es pugui derivar tant pobresa com riquesa, perquè ni la pobresa ni la riquesa surten de l'ofici, al contrari, tot és d'acord amb el mèrit de la persona. Hi ha molts documents, molts tractats al Talmud i a la Mishnah i altres llibres religiosos jueus que parlen específicament de l'ensenyament, del mestre, dels sistemes que hem d'emprar. He fet una selecció de 7 documents que crec que us poden il·lustrar una mica sobre l'esperit que hi havia dins d'aquestes escoles. Sobre l'estudi, a Nedarim 62a, ningú no hauria de dir «vull aprendre per tal que em diguin savi», «vull estudiar la Mishnah per tal que em diguin mestre», «vull arribar a ser professor de l'acadèmia». I acaba. «Estudia per estimació al saber i l'honorabilitat et vindrà tot seguida». Parlant del mestre de les primeres lletres, també al Talmud, diu: un rabí arriba a una localitat i prescriviu un ayuno per a remediar la sequía que allí s'experimentava. El lector de la congregació dirigió el servicio y cuando hubo pronunciado unas palabras, él ordena al viento que sople, inmediatamente el viento empezó a soplar. Apenas dijo «hace caer la lluvia», empezó a llover. Rab entonces le preguntó «¿cuál es tu mérito especial?» y él respondió «mi mérito es que soy maestro de primera enseñanza y enseño tanto a los hijos del pobre como a los hijos del rico. Si alguno de ellos no puede pagar mis honorarios, se los perdono. Además tengo un vivero y cuando un alumno no pone atención a mis enseñanzas, me lo gano dándole algunos pescados de mi vivero y así logro que se ponga a estudiar regularmente». Y eso ya parís al Talmud. Todo es una filosofía que lo que pretende es que el alumno sigui com sigui, acabi estimant l'aprenentatge. Un altre de honor al mestre abans que al pare. Si un individuo perdió un objeto y al mismo tiempo su padre perdió otro, si no puede buscarlos los dos a la vez, puede ocuparse primeramente del suyo. Si un discípulo perdió un objeto y su maestro perdió otro, puede ocuparse primero del suyo. Si un padre perdió un objeto y su maestro perdió otro y no puede buscarlos a la vez, deberá ocuparse en primer lugar de su maestro, del objeto de su maestro. Ya que si bien su padre le dio bienes terrenos, su maestro le hizo digno del mundo venidero. Pero después ya un altre detall que crec que és molt interessant. Pero si su padre es un hombre culto, deberá ocuparse primero del objeto de su padre. Si su padre y su maestro llevan cada uno una carga, primero deberá ayudar a su maestro a descargarla y luego a su padre. Si su padre y su maestro están encarcelados, primero debe pagar el rescate de su maestro y después el de su padre. Pero si este último, su padre, es un hombre culto, primero rescatará a su padre y luego al maestro. I vamos a ver un seguit de documents que sempre està parlant en la mateixa direcció. El respecte que s'ha de tenir pel mestre, fins i tot superior al del pare. Un altre sobre la paciència. Història d'un alumne. Sobre la paciència. Diu que no hi ha cap problema en la paciència en les escoles jueves. S'ha de repetir la lliçó fins que s'aprengui memòria. I parla 400 vegades, si no n'hi ha prou, 400 vegades més, sinó 400 vegades més les que faci falta. Penso que moltes aprenentatges eren memorístics, per tant, les que faci falta, vol dir, no hi ha cap problema. Tu hauràs d'arribar a aprendre i si has de repetir 800, 900 vegades una frase, ho faràs fins que aprenguis. Sobre els plans d'ensenyament, que ja ens porta
molt abans del segle II, III abans de Crist, diu, antigament, i parlem ja de la terra d'Israel, cada padre solia instruir a sus hijos, pero de este modo los huérfanos no recibían enseñanza. Por lo tanto, se acordó establecer maestros en Jerusalén para enseñar a los niños, y a los padres que vivían fuera de la ciudad enviaban a sus hijos para que se les instruyera. Pero tampoco este plan comprendía a los huérfanos. Más tarde se acordó nombrar instructores de grado superior, pero en cada distrito, que se encargarían de los niños de 16 y 17 años. Pero ocurría que si el maestro se quejaba de uno de sus alumnos, este se rebelaba y no acudía a la escuela. Finalmente apareció José Ben Gamala y decidió establecer instructores en cada provincia y en cada ciudad, a quienes los niños les serían entregados desde los 6 o los 7 años. Per tant, aquí no hi ha cap possibilitat de negociar. Has d'entregar els teus fills al professor perquè li doni la formació. Sobre els mestres, un altre detall que lliga amb el que hem dit abans de la ràtio. El major número d'alumnes que deve ser confiado a un maestro és 25. Si hay 50 alumnos, se necesita un segundo maestro. Pero si los alumnos son 40, otro alumno mayor que ellos puede ser contratado para ayudar al maestro. Y llavors ve la disputa. Si en una localidad hay dos maestros, uno de los cuales enseña mucho mejor que el otro, ¿qué hacemos? Dice, el que enseña peor no debe ser despedido, ya que si así se hiciera, es posible que también el otro incurriera en negligencia. Mar dice, la emulación de los escribas maestros aumenta la sabiduría. Per tant, t'has de fixar en tot el que fa el mestre, intentar fer un seguiment, has de ser un deixeble d'ells. Si uno de ellos enseña mucho, pero superficialmente, mientras que otro profesor enseña profundamente, pero no en cantidad, debe preferirse al primero de ellos. Porque a la larga los niños sacarán partido en aprender mucho, porque conocen mucho, aunque sea superficialmente. En cambio, el otro, que nada más ha enseñado algo a profundidad, no es recomendable. I sempre apareixeran tractats d'aquest tipus. El currículum a Catalunya, que podeu consultar molt bé en aquest llibre de l'Isabel, doncs molt religiós, molt d'estudi, el coneixement del Pentateuc, del Gènesi, de l'Èxode, del Levític, Nombres, Deuteronomi, i després llegir, per suposat escriure, també la Torà, la Misnà, gramàtic, tenien gramàtiques hebrees, poesia. També se parla de coses que segurament són certes, però a vegades són sorprenent. Per exemple, parlaven de quan se'ls ensenyaven les primeres lletres hebrees, dibuixar-les amb mel, perquè l'alumne, que normalment també són gèpols, i li agradava el fet de veure una gei amb mel i després te la podies menjar. Al final te quedava bé la imatge de les lletres, no?, de hebrees. Per tant, també se'n parlava de tots aquells mecanismes que els docents podien fer servir perquè l'alumne entengués que l'aprenentatge era una cosa dolça i positiva per ell. També s'ensenyaven disciplines filosòfiques, lògica, matemàtiques, geometria, òptica, astronomia, música, ciències naturals, medicina. I al costat hi havia nois i noies cristians i musulmans que no estudiaven res, que no aprenien res. Per tant, rodejats aquests nois d'analfabets en totes les ciutats de Catalunya. Aquest era el quadre que teníem nosaltres als segles XIII, XIV, XV i abans. Una colla d'analfabets i un petit col·lectiu que havia rebut formació. L'altre dia parlaven de Nachmànides, d'aquella disputa que va tenir amb fra Pau Cristià, i que Jaume I va dir, tot i no tenir la raó, has defensat la religió jueva d'una manera magnífica, i el conviden a marxar de Catalunya perquè temen per la seva vida. Llavors, Nachmànides marxa i des d'Aco li envia una carta al seu fill, que després
va córrer per totes les comunitats jueves del món i encara avui dia s'estudia. El primer paràgraf, que crec que és molt interessant, i després, si em permeteu, llegiré una mica més perquè també ens parla d'aquest esperit que hi ha a l'escola, diu: estigues atent, fill meu, a la moral del teu pare i no abandonis els ensenyaments de la teva mare. Això per començar. Acostuma't a parlar amablement a tota la gent en tot moment. Us recomano que si la podeu buscar per internet la llegiu atentament. Jo llegiré un tros, una part, perquè veieu aquesta idea de que s'ha de respectar, s'ha de ser educat, s'ha de ser amable. Acostuma't a parlar amablement a tota la gent en tot moment. Aquest procediment et protegirà de l'ira, una qualitat dolenta del caràcter que indueix la persona a pecar. Una vegada que t'hagis allunyat de l'ira, la qualitat de la humilitat entrarà al teu cor. Aquesta autèntica qualitat és la més sublim de totes les virtuts admirables. A través de la humilitat s'intensificarà en el teu cor el temor a Déu, ja que sempre tindràs present d'on vens i cap a on estàs destinat a anar. Després que hagis pensat seriosament sobre aquestes idees, hauràs de témer el teu creador i romandràs protegit del pecat. Un cop hagis adquirit aquestes magnífiques qualitats, estaràs feliç entre els teus. Quan els teus actes mostren una genuïna humilitat, quan tinguis una actitud modesta davant l'home i temerosa davant de Déu, quan actuïs cautelosament davant el pecat, quan l'esperit de la presència de Déu es posi sobre teu, hauràs de viure el món vinent. I continua. En tot moment, és una carta que és meravellosa, que t'explica com haurien de ser les persones. És un tractat de vida. Però en la primera frase ja parla dels ensenyaments de la seva mare. Hem parlat moltes vegades de què passava amb els alumnes més avantatjats, què passava amb els alumnes de Reus, l'hipotètic alumne de Reus, que a l'edat mitjana veuen que és despert i que té ganes d'aprendre i que té facilitat per aprendre. Doncs un sistema de beques, podríem dir, que estava establert en tota la comunitat. És a dir, aquí també hi havia llegats de les confraries Talmud Torah, normalment eren les confraries que pagaven l'ensenyament públic gratuït pels estudiants de qualsevol comunitat. Llavors, alumne avantatjat, no pateixis, aniràs a Barcelona, aniràs a Girona i ho pagarà la comunitat, o ho pagarà un filantrop de la comunitat, ho pagarà qui sigui, això no serà cap problema. Tu arribaràs a tenir formació. Que a tu t'agrada la medicina, tu arribaràs a ser un metge. Per tant, és un sistema que permetia que aquells bons alumnes, que encara que els pares no tinguessin recursos, podien arribar a tenir formació, el límit el posaven ells. La idea que el límit el posa l'alumne. I com moltes ocasions, els metges dels comtes de Barcelona eren jueus i estaven rodejats de jueus. Per què? Perquè tenien aquesta formació que altres col·lectius no tenien. Per tant, aquí hi ha el record de dues escoles que hi havia de renom a Barcelona i on se podien enviar aquests alumnes que tenien aquestes capacitats i aquest interès per aprendre més de la resta. Compte que també hi havia un sistema, podríem dir, de formació professional per tots aquests alumnes que realment pels estudis no, ja se sabia que no arribaríem molt junt, i per exemple et podies trobar el document d'un sastre de Montblanc que enviava o que rebia a un fill d'un parent seu de Tarragona perquè li ensenyés l'ofici, i així tombaven tots els nens jueus per tota Catalunya a aprendre a cal parent que tenia una professió de la que ell podia guanyar-se la vida. Per tant, arribava un punt que moltes vegades el fill anava a Montblanc, o anava a Falset, o anava a Santa Coloma, i això era molt habitual, el rebre una formació, podia ser plater o el que fos. El que dèiem dels llibres, els llibres eren caríssims, però sabem de comunitats jueves catalanes que en tenien molts, i com he dit abans, de l'Aleixau, Falset, o Tarragona, o altres comunitats. I d'això en tenia consciència tothom, perquè quan hi ha l'expulsió de 1492, els jueus catalans no els hi deixen prendre els llibres. Tots els llibres se queden aquí, a no ser que els que van poder amagar i treure. Però tots els llibres,
van ser requisats. M'agrada recordar que la Gadà de Sarajevo, la narració que es fa servir per la Pasqua jueva, que segurament és un dels llibres més cars que hi pugui haver al món, a la portada té, aquí no es veu bé, les quatre barres de Catalunya, i està a Sarajevo, al Museu Nacional, i se va escriure el 1350 a Catalunya. Durant la guerra civil, aquella guerra tan bèstia que hi va haver als Balcans, al president Aliy Izetbegovic li van dir als jueus americans: te paguem el que vulguis per la Gadà de Sarajevo. I aquest senyor va mantenir la dignitat i va dir: doncs ja us podeu quedar al taló. Podia haver posat els milions que hagués volgut que li haurien comprat. Doncs és un altre llibre que es va escriure, una còpia, però una còpia excepcional, que va escriure el 1350 a Barcelona. Aquesta sí que va poder sortir, però també ja està apuntat el recorregut com va poder arribar allà. Que les nenes, tornem amb les nenes, que aprenien, doncs aprenien les feines de la llar de la mare. I que les famílies riques, benestants, doncs tenien més formació, que rebien més formació, ho sabem, que hi havia metgesses, que hi havia mestres, que hi havia dones que gestionaven negocis. Bé, això ja... I a més, voldria entrar una mica en el tema de la disciplina. Hem dit de respecte, el respecte que havia d'haver pel professor, i sobretot se considerava que la disciplina era fonamental perquè els alumnes poguessin arribar a bon fi. I per tant, la indulgència excessiva, la permissivitat, la relaxació en l'aprenentatge per part dels professors cap als alumnes, no. Això estava demostrat per ells, que això no funcionava. Si anaves a escola, era per aprendre, era per estudiar. I un altre detall que apareix a Abu Dhazara. A què pot ser comparat un professor? Pot ser comparat a una ampolla que conté un ungüent aromàtic. Quan es destapa l'ampolla, el perfum es difon, mentre que quan es tanca, l'olor agradable desapareix per complet. I més detall. De tot això que ens apareix? Doncs desapareix, per exemple, un testament de Regina, que era una vídua de Valls. El seu home es deia Bonjua Cap, els caps eren uns jueus que estaven establerts per totes les comarques meridionals, una família molt poderosa, com tantes altres vegades queda vídua, i el 1338 fa testament. Normalment les jueves no esperaven a trobar-se molt grans d'edat o molt delicades de salut per fer testimoni, no, testament, perdó, feien testament molts anys abans de morir. Després, com hem dit abans, ja l'esmenaven. Era una família, era un matrimoni molt ric, es dedicava a la comercialització de teixits i va deixar una herència, un testament, 2.720 sous. Això és un disbarat. He intentat calcular el que podria ser això, i això podria ser aproximadament uns 2 milions d'euros tranquil·lament. Molt. M'ha costat, després us explicaré com he fet una aproximació a el que podien ser aquests 2.720 sous, perquè clar, si dius 2.700 i no expliques amb l'actualitat què representa això, doncs molt bé, no? Ho explicaré després, però primer mireu el detall en a què dedica la seva herència aquesta bona senyora. 500 sous per a maridar noies jueves. Hi havia totes les comunitats jueves, les noies havien de pagar una dot, moltes vegades no la tenien i això era un problema. Doncs és una quantitat molt important, que és gairebé un 20% de la seva herència, per a aquesta confraria que es dedicava a deixar els diners perquè aquestes noies tinguessin tots i es poguessin casar. I mentrestant deixa escrit que aquells diners han de donar rèdit. Mentre no es facin servir, s'ha de posar en algun lloc que estigui donant interessos, que no es poden deixar els 500 sous quiets allà esperant, no. Que s'han de posar d'alguna manera que vagin donant interessos, perquè si d'aquí un temps se converteixen en 700 podrem ajudar a més persones. Entre 500 i 1.000 sous, el que costi l'escriba o el rabí que faci, una Torà per l'escola jueva. Per tant, ja mirem, pensa en les noies que es puguin casar, pensa en l'escola jueva. Una Torà, me vaig entretenir ahir en buscar una Torà del segle
14 com aquesta se va vendre fa un any i pico per quasi 700.000 dòlars. Evidentment, això ens indica més o menys per on va la cosa. Podem tirar amunt o avall. Per tant, que veiem que és una quantitat molt elevada. Més 1.000 sous més per Bonafili, esposa d'en Bionacap, jueu de Falset. Hi havia relacions de parentiu amb tots els jueus de les comarques meridionals. 300 sous pel seu nebot Astruglió, 200 per a Dolça, esposa de Bonet Isaac, 200 sous per a Abraham, fill de Serona, etc, etc, i petites quantitats. Però les grans quantitats, a part de per la senyora Bonafilia, l'escola jueva, perquè era necessari una Torà per l'escola jueva, perquè s'havia d'aprendre a llegir sobre una Torà, perquè s'havia de veure els caràcters hebreus, havien de conèixer, després se necessitaven pel Bar Mitzvà, per si algú de vosaltres alguna vegada va a la comunitat israelita de Barcelona i demana poder veure els rotlles de la Torà, veureu que pràcticament tots estan pagats per una família que ha fet el detall de pagar això. Penseu que això ho fa un escriba i pot estar un o dos anys amb una tinta especial, amb un pergamí especial, amb unes mides especials, i que qualsevol error invalida tot. Per tant, això és un treball de molt de temps. En teoria, els jueus observants, durant la seva vida, haurien d'escriure una Torà per passar-la al seu fill. Avui, al segle XXI, això ja és impossible, i abans també. I, per exemple, molts jueus nord-americans se fan perdonar encarregant a que religiosos o rabins ultraortodoxes a Israel els escriguin la seva Torà. I així queden perdonats. Però és una feina que poden estar tranquil·lament un, dos, tres anys per fer-ne una ben feta. Qualsevol error és un problema. La composició de la tinta ha de ser molt especial. Els pincells que fan servir. El rabí abans d'escriure s'ha de purificar. I si convé anar al micbé, va al micbé. Per tant, és espectacular la quantitat d'hores que es necessiten per fer una Torà. Doncs que sapigueu que Toràs d'aquest segle XIV, 700.000 dòlars, fa un parell d'anys que van vendre, i era de Sòria. Què diu per el rabí Natan ben Josep? És ignorant aquell que no cria els seus fills per estudiar la llei. De pas que estudies la llei, aprens a llegir i a escriure. O aquell que després d'estudiar no es posa les ordres dels savis per ampliar l'après. Temps enrere vam dir, quan vam fer la conferència sobre la dona jueva, que les dones jueves obligaven, estimulaven els seus marits a anar a l'escola. Per tant, deien, per què mereixen les dones jueves el favor de Déu? Perquè cuiden la casa, perquè cuiden els fills, perquè impulsen els seus marits a anar als cursos del rabí. Per tant, formació continuada. El que dèiem de l'ignorant, tot aquell que casa la seva filla amb un ignorant és com si la lligués i l'abandonés davant d'un lleó. En efecte, aquest cau sobre la seva presa, la devora i no se n'avergonyeix. Exactament el mateix fa l'ignorant, la colpeja i es casa amb ella. Tot això sense avergonyir-se. Recordar que és maltractament, això és una manera d'expressar els maltractaments físics dintre de la religió jueva, estaven superprohibits i eren motius de divorci, vol dir que no. Hi ha poques possibilitats de colpejar o insultar a una dona jueva. Però ens dona una idea del que hi ha. En moltes ocasions, aquests matrimonis d'un noi i una noia jueva se pactaven quan tenien 4 anys, 6 anys, 7 anys. En el cas de Perpinyà, hi ha un rabí de Perpinyà que volia casar la seva filla amb un noi de la comunitat, i quan arriba a la seva edat veu que aquell noi no era el més indicat i ha de pagar una multa per no casar-se, per trencar aquest matrimoni que estava previst, no? I paga la suma que tal. I després pregunta, ja apareix la documentació, per què tu has pagat aquesta quantitat enorme per jurar la teva filla del matrimoni amb aquest home? Diu, perquè era un ignorant. Rabí Eliezer tenia un deixeble que estudiava en silenci, però al cap de 3 va oblidar tot l'après. Què vol dir això? Se recomanava molt l'estudi en veu alta.
perquè a més d'entrar la informació, el coneixement per la vista, entrava per les orelles. A recitar, llegir. I si algú ho ha experimentat, realment això funciona. O sigui, si tu has de llegir textos i a més de llegir-los, els estàs llegint en veu alta, realment aprens molt més ràpidament. Samuel va dir al rabí Judà: company, obre la boca quan llegeixis. Te torna a dir el mateix, és millor, s'aprèn més ràpidament si tu parles. A fi i efecte de que el que has llegit persisteix i la teva vida s'allargui. El pare té les següents obligacions vers el seu fill: circumcidar-lo, redimir-lo, ensenyar-li la llei, donar-li esposa i ensenyar-li un ofici. Un ofici o el que convingui. L'adquisició del coneixement requereix preguntar i respondre. Sempre hi havia un debat continu a les escoles catalanes de preguntar i vinga i tot això que hem dit, què passava amb el professor, si tenim dos professors, un de bo i un de dolent, com s'ho fem? Sempre el diàleg continu. Escoltar per progressar i estudiar per ensenyar. Aquí recordar el ritual de pregàries jueves de la senyorita Ferreter, que alguns de vosaltres heu llegit, que també apareixen coses molt interessants vinculades amb l'ensenyament. Vaig acabant. La meva opinió és que dins de la cultura hebrea, fins i tot avui dia, molts israelians, molts jueus, tenen molt més admiració per la persona de cultura, per la persona de coneixement, que la persona que té molts recursos econòmics. I això, si alguna vegada teniu l'ocasió, us trobareu. Segurament en un sopar tindrà molt més èxit, rebrà moltes més preguntes, perquè és un poble que pregunta molt, tot el que no sap lo pregunta. Moltes vegades quan parlo amb els guies turístics de les nostres comarques, diuen, és que els israelians pregunten molt. Diu, sí, és que és la manera d'aprendre, preguntar molt i molt i molt i molt. Per tant, si alguna vegada es troba en un sopar i apareix que algú de vosaltres és mestre o algun de vosaltres és escriptor o qualsevol cosa relacionada amb la cultura, automàticament passareu a ser el centre de les preguntes de tots els vostres companys de taula. Per mantenir la disciplina hi havia molts sistemes, fins i tot s'arribava als cas difícils en el cas dels alumnes que no volien aprendre, diversos tipus d'humiliació, aïllar-lo, fins i tot pressionar la família, fer qualsevol cosa perquè aquest noi aprengués, perquè s'esforçés mínimament per aprendre, perquè dintre la mentalitat jueva no es podia entendre això. Aquest aprenentatge que ens ve de Déu, tu el rebutges, qui t'has cregut tu, que per si això és un tresor. I també apareix en molts tractats pedagògics jueus el tenir present les capacitats dels alumnes i ensenyar-los segons les capacitats. Això que hem descobert fa un temps, doncs també ho tenien present els pedagogs jueus. Evidentment, aquest alumne que té capacitats ha d'aprendre amb un altre ritme que d'un altre que no el té, i per aquest dia li buscarem la manera de que pugui excel·lir en medicina, en cirurgia, en el que sigui. Sobretot els tipus d'alumnes, que evidentment no tots tenien passió per l'aprenentatge, doncs hi ha molts documents i molts texts que parlen, no? Tipus d'alumnes: el que va a l'escola i no fa res, d'aquí això n'hem trobat moltes vegades. El que fa bones obres i no va a l'escola, és un bon xiquet. El que va a l'escola i fa bones obres, aquest és el pietós, aquest. Amb aquest farem alguna gran cosa. I el que no va a l'escola i no fa bones obres, l'impiu. Per tant, el que no va a l'escola és que difícilment farà bones obres, perquè tot allò que apareix a la carta del Nachmànides ningú li explicarà i és difícil que li surti del cor. I dels professors, se parla molt dels professors als tractats pedagògics jueus, però sobretot que domini la matèria i que demostri en què l'està utilitzant. O sigui, si nosaltres fem servir matemàtiques i hem de fer compres del que sigui, doncs mira, a mi em serveix per comprar, per això, per tal. Que ho faci de franc, tot i que posteriorment, després de l'expulsió de la diàspora, normalment els mestres rebien remuneració. I sobretot que tracti els alumnes com a fills per tal de portar-los per bon camí. Intentar que
l'alumne se trobi bé. El que hem dit abans, de que el professor d'aquell alumne que no li estudiava li regalava un peix del seu viver, feia tots els possibles per aconseguir que aquell noi aprengués. El Col·legi Sefardí de Barcelona va ser inaugurat l'any 72 i fixeu-vos una altra vegada tres quarts del mateix. Gràcies al donatiu de David Melul. En la mentalitat jueva, poques obres poden ser tan respectables com aportar diners per l'ensenyament. Si alguna vegada aneu a Israel, veureu a pràcticament a totes les universitats, a tots els col·legis, unes plaques petitetes en les que apareix aquest laboratori de física l'ha donat la família tal de Sud-àfrica, o aquesta aula d'ordinadors l'ha donat la família tal. Per ells és el més gran, poder fer donacions que permetin que la gent arribi a tenir coneixement, o com diuen ells, a ser bons jueus. L'escola es diu Atikva, l'esperança, la ràtio és petita, se nodreixen de totes aquestes fórmules que feien servir els pedagogs jueus medievals. Van nois cristians, als que no se'ls obliga a anar a les classes de religió jueva, les hores de religió jueva fan el que els sembla. Per tant, és un centre, com diríem, d'excel·lència. Nosaltres, quan parlem de batxillerats d'excel·lència, doncs hauríem de mirar com ho fan en aquells col·legis. De fet, hi ha molta gent que té uns resultats acadèmics molt brillants, pocs alumnes, s'està molt a sobre de cada alumne, això de veritat, ensenyament individualitzat. Per resumir, abans de, a més de recomanar-vos la lectura del llibre de la Isabel Miró, la història de l'educació jueva a la Catalunya de la mitjana, que ella explica molt més extensament tot el que he explicat aquí, una frase. Jo crec que la mentalitat segle XIV, segle XV, segle XVI, segle XVII, és que aquest coneixement per molts jueus era un tresor que es regalava a Déu. Recordo que els jueus no poden posar Déu, posen un guionet, per respecte li poso un guionet, per fer-nos bons jueus i bones persones. Moltes gràcies i resto a la vostra disposició si teniu alguna pregunta. Gràcies.